guys were human. Saps què, Lua? La rentadora s'ha endolpit del tot perquè així s'estalvia aigua i energia. No preocupis, Ada. No passarà res. Papa, Ada. Quin mareig. Això ja està. Veuràs que no t'ha quedat la cara. Ada! Ada, estàs bé? Però tothom malla! Sí, Lua, però com que avui fa un dia tan maco, estalviarem també l'energia de la secadora. Si només serà una estoneta, i així aprendrà a no embrutar-se mai més, oi, Lua? Ajuda, pirata. Anem a ajudar. Bé, això ja està. Bé, Lua, ja tens l'altre ben